Ja queda poc perquè arribi el gran dia que està esperant tot el mallorquinisme. El Real Mallorca torna a jugar una final de Copa 21 anys després. Remata el serbi, Radonjic, fora. El conjunt de Javier Aguirre ha perdut a la tanda de penals. És vera que segurament els sopars del temps valoren moltíssim el que hem viscut avui, perquè és un dia, per molt que ara m'acosti molt dir-lo, inolvidable, el que m'hauran fet viure aquesta gent, és per agrair, per estar agraït tota la vida. Qualsevol jugador pot estar fotut, però no hi ha ningú pitjor que Nadal. Tenia una il·lusió terrible, he passat molt de dies amb ell, moltes hores a l'habitació xerrant del somni que era, per jo veure, imagina't ell que venia segons bé. Sé que segurament si hagués tingut aquesta oportunitat de poder tenir minuts, té aquest don com el que dona tal com és. Segurament en els anys, en els mesos o en els dies recordarem un mes dia amb un poc més d'alegria, però avui és molt complicat i molt dur. El cariño y el apoyo ha sido incondicional. Chapo. Y me queda para siempre la grabada la imagen de nuestra gente. Es un momento de un orgullo absoluto para un futbolista. La gente que viene en barco, en avión, en una furgoneta, como sea, para venir a ver su Mallorca, a apoyarnos durante 120 minutos. Y eso es con lo que me voy a casa, aunque obviamente muy triste, pero muy emocionado por vivirlo con nuestra gente y creo que todos podemos estar muy orgullosos de nosotros.
Atención Endica, buena posición de Endica y gol. Gol de Endica. Está muy igualado, el equipo está muy preparado y vamos a ir con todo. Creo que el entorno es de ilusión, hemos salido del infierno, ¿no? A la día de hoy toca el cielo.